S'apaguen les rodes sobre l'asfalt. S'encenen els arbres a les seves copes. Els carrers, buits. El silenci puja per les façanes fins als terrats. I el crit de la primavera porta en un ressò llunyà el cant de l'ocell al seu niu. Hi ha una cosa que vull dir-vos. Ja és hora de ser d'una altra manera. De no cercar més culpables a la sorra. De mirar-nos cara a cara en el mirall. Buscant en silenci una sortida. Tornant la mirada cap endins. Fora de perill del ritme frenètic de la rutina. Treure del bagul els pendents i somiar, per fi, a la calma. Que entre tanta mort, sense pensar en la mort, només existeix l'endemà. És hora de riure cap a fora, de riure per dins, d'apagar el canal de notícies on els números són freds encara que no sigui verd. Perquè el soroll ha cessat. Vull escoltar-me en silenci. Ara, que la mort no ha de ser en va, que no ha de ser inútil l'esforç, que sortir a la balconada és treure el cap a un món sencer, trobo a faltar la incertesa. Penso en els petons que no vaig donar, en els que dec, i nedo amb braçades brillants en un mar desert. Quan tornin a obrir-se els carrers, vull despertar grimpada als arbres, carregada de somnis, amb els errors apedaçats i el meu cor obert, sabent millor qui sóc, el que sóc i a qui em dec.